Efectivament, quan es va implantar el sistema del bicing a la ciutat de Barcelona, des d'Esquerra Republicana ja vam anunciar que calia fer un conjunt de millores a la ciutat en relació a la xarxa de carrils bici, en relació als aparcaments de les bicicletes, tenint en compte que el que s'ha anat demostrant a partir de la implantació del sistema de bicicleta pública és que hi ha un creixement de l'ús de la bicicleta a la ciutat, no només a partir del propi sistema, sinó perquè el propi sistema fa de catalitzador i fa que l'ús de la bicicleta al conjunt de la ciutat, també de la bicicleta privada, augmenti. Això fa que hi hagi més necessitats en infraestructures, en acabar la xarxa pública de carrils bici i sobretot la xarxa d'aparcaments, que tot i que hi va haver un esforç l'any 2006-2007 en relació a aquest tema, doncs sí que és veritat que s'ha deixat una mica de banda, la qual cosa doncs, nosaltres insistirem en el govern perquè el conjunt de les infraestructures no es deixin de banda i no tota la política de bicicleta a la ciutat estigui centrada en el bici.